Bé, bona tarda a tothom. Fa molt goig. Aquest auditori no és tan fàcil d'omplir i avui està força ple, de manera que estem molt contents. Bé, primerament deixeu-me agrair al Consell de la Informació i al Col·legi de Periodistes per fer possible aquest acte d'avui. Gràcies també per fer-ho a casa nostra. Sé que aneu fent toms per diferents universitats i facultats del nostre país i això jo crec que està molt bé perquè d'alguna manera reflecteix que els futurs periodistes, que sou tots vosaltres, tingueu aquesta, diguéssim, formació que no és reglada, però que també és molt important, que és l'ètica. Per tant, moltes gràcies a la Junta del Col·legi, a la Junta del Consell de la Informació i a la Direcció dels Estudis de Periodisme, al seu director, el Marcel Mauri, al cap d'estudis, el Xavier Ramon, i a la coordinadora docent, a la Laura Pérez, per fer-ho possible. Gràcies, president del Consell de la Informació, per això, per haver-nos escollit i per ser avui aquí. Joan Carles, gràcies. Aquesta jornada d'avui, aquesta sessió, seré molt ràpid, no patiu, perquè no us penseu que ara m'enrotllaré massa. Crec que reflecteix dues coses molt importants, que són dues debilitats que tenim avui en el nostre ofici, l'ofici de periodista. La primera és l'ètica. L'ètica és molt important, ho sabem tots. Tots l'hem transgredit alguna vegada, encara que no ens ho sembli en el nostre exercici professional. Però encara més enllà de l'ètica, que és molt important, hi ha un tema que avui també surt aquí i que ho discutiran les persones que hi entenen, que tenim a la taula, que és la precarietat. Des de fa uns anys el nostre ofici no té, diguéssim, la mateixa qualificació, sobretot no només econòmica, a vegades també de prestigi social, que havia tingut anys enrere. I això és un gran problema i és un problema que d'alguna manera el que hem de fer és entre tots posar-hi remei. El periodisme és massa llaminer i es vol amansir, diríem, des de molts llocs, sobretot des del poder. Avui aquest amansiment del nostre ofici crec que té tres elements, té una tríada que fa que sigui possible i sobre la qual hauríem de lluitar tots plegats perquè no se'n surtin. La primera és la manca de model de negoci d'alguns mitjans de comunicació, sobretot la premsa, que s'han quedat sense publicitat, molt que molt. Moltes vegades tenen un problema perquè el paper està desapareixent i el digital en l'àmbit publicitari li costa cada vegada més, o cada vegada se'n va sortint més, perdoneu, però li costa encara que sigui sostenible. I també, per què no dir-ho, l'afany de molts empresaris i de grans grups mediàtics per convertir grans cadenes de televisió, per exemple, en grans negocis dineraris, però que moltes vegades aquests negocis dineraris que surten a borsa, molts dels quals estan cotitzant a borsa, no reben en els professionals que hi treballen aquest guany que tenen, parlo de grans cadenes de televisió, com bé sabeu, privades, que cada vegada ho tenen millor per tenir un oligopoli. Aquest seria un punt. El segon seria l'èxit de les campanyes del màrqueting polític, de la persuasió des de la política moltes vegades i des dels diferents poders, no només des de la política, que tendeixen, diríem, a una polarització alarmant de l'esfera pública i que fa que moltes vegades el periodista s'hagi de posicionar en un lloc o en un altre. I la tercera idea que, des del meu punt de vista, aquesta tríada que us deia, que afecta molt el nostre ofici, és la immediatesa, ha de ser tot per ahir, tot el que es publica sembla que ja sigui tard quan es publica, i la globalització. És a dir, sabem, moltes vegades quan parlem amb persones grans ens diuen que avui el món és molt desgraciat perquè passen moltes coses constantment i sempre són fets desgraciats. No és que avui passin més que ahir, és que avui els sabem i els coneixem més que ahir perquè gairebé al segon podem estar informats de qualsevol esdeveniment, de qualsevol fet desgraciat que ha passat a l'altra punta del planeta. Per tant, aquesta idea que la globalització incrementa tant el coneixement públic del risc, diríem, percebut, com el desconeixement científic del risc real. Penseu, per exemple, en la pandèmia. Mentre els científics no sabien absolutament res de la pandèmia,
tothom, tots els ciutadans, parlàvem del Covid com si pràcticament fos una malaltia que coneixíem de tota la vida. I per tant aquest és un dels grans reptes també que tenim, que és que el periodista sempre arriba tard als llocs perquè moltes vegades aquella font que li ha d'explicar com ha d'evolucionar la cosa encara no sap com arreglar-ho. És a dir, en aquest cas els científics, els metges, no sabien com solucionar aquesta maleïda pandèmia que ens ha afectat els últims anys. Vaig acabant, Només dir-vos que molts autors parlen de les estratègies del control governamental, dels mitjans de comunicació a molts països i especialment, si us recordeu, a la Xina i a Rússia. I a Rússia, efectivament, ara és molt d'actualitat. Precisament parlo de Rússia perquè un periodista i un escriptor al seu dia va escriure una frase que a mi em va quedar i que crec que és interessant, que és Vassili Grossman, un periodista que va exercir durant molt temps en una zona que avui està en guerra, que és el Donetsk, tota la zona aquesta, i ell va dir, d'alguna manera, va venir a dir que durant els seus 1000 anys d'història Rússia no havia conegut mai la llibertat. I a mi m'agradaria afegir-hi la llibertat d'expressió. O sigui, la idea és que els països on no hi ha llibertat d'expressió, on no hi ha bon periodisme, segurament ho tenen més difícil perquè hi hagi una bona democràcia i una bona opinió pública. Per tant, deixeu-me només per acabar que posi una visió optimista a tot això, que és que el gran avantatge que té el periodisme és que fins i tot en aquest moment en el que sempre es parla de fake news, de desinformació, etc., l'únic antídot que hem trobat per combatre-ho tot això és més i millor periodisme. De manera que visca el periodisme i endavant. Bé, bona tarda. Primer que res, moltes gràcies a la Facultat de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra per la seva implicació en el que és l'organització de la tercera jornada sobre els reptes ètics del periodisme, que la celebrem commemorant que es compleixen 30 anys de la redacció del Codi Deontològic i 25 de la fundació del Consell de la Informació de Catalunya, que és l'entitat que vetlla pel compliment del Codi Deontològic. A la sessió d'avui parlarem del repte de com fer front al mandat ètic que tenim els periodistes i al mateix temps a com fem front a la precarietat que pateix l'ofici. Al llarg de la jornada buscarem respostes a aquest repte de fer front a les dues qüestions, però permeteu-me abans unes reflexions. Primer, comparteixo l'anàlisi del professor Carles Pont, firmaria de la primera paraula fins a l'última, i també comparteixo amb ell que el periodisme és més necessari que mai, hi ha més possibilitats per fer periodisme que mai i la vostra generació té un ventall de fórmules i de possibilitats immenses, però al mateix temps també hi ha menys recursos, menys diners per finançar aquest periodisme. Aleshores, és el que us deia, és a dir, com fem possible aquest repte. Per què és més necessari que mai el periodisme? En les dues primeres jornades que vam fer, la primera la vam dedicar al periodisme contra el discurs d'odi, és a dir, com el periodisme pot fer front al creixent discurs d'odi que inunda les societats, que polaritza les societats, que fragmenta les societats. A la segona sessió va ser com podem ser independents professionalment per combatre la mentida. Sense aquesta llibertat, sense aquesta responsabilitat, sense la independència professional, això és impossible. I com plantar cara a la desinformació creixent amb la verificació dels fets, amb l'esperit crític, amb la credibilitat, en creant espais de confiança. Per què tenim més possibilitats que mai? Això la vostra generació ho sap millor que la meva, perquè hi ha, com us deia, aquesta immensitat de possibilitats. El que hem de fer és, i jo crec que aquesta és una de les funcions de la universitat, veure com fem que aquestes fórmules siguin possibles. I per què hi ha menys recursos que mai?
venim, els que ja tenim les generacions que ja fa molt de temps que estem a la professió, hem viscut uns anys on era com un binomi virtuós. És a dir, que es podia, que el periodisme, els mitjans de comunicació eren negoci i al mateix temps podien fer un servei públic. Això és la història dels grans editors que hi ha hagut en les democràcies. Aquest binomi virtuós es va veure ja que estava esgotat amb la crisi del 2008, amb la tormenta perfecta en què es va produir l'impacte tecnològic, els errors de gestió, és a dir, hi ha un moment en què entra en crisi i col·lapsa el que és el negoci, especialment el que és la premsa escrita. Aleshores, tornem a estar, parlem de reptes, el repte de com fem possible l'esfonsament del negoci convencional del que finançava el periodisme amb el repte d'aprofitar totes aquestes possibilitats que té en aquest moment el periodisme i, sobretot, la necessitat d'aquesta funció pública i funció a favor del bé comú. Jo us voldria proposar, breument, perquè acabo, 5 propostes. Una, seguir confiant en els editors convencionals que queden i que tenen aquesta vocació encara de servei públic. L'exemple més clar i és un exemple universal seria el New York Times. I podríem pensar en altres projectes. És a dir, la figura en aquest cas de l'editor que creu en la funció pública del seu mitjà segueix sent important. Ho ha sigut, ho va ser durant el segle XX i segueix sent important. Un altre és cercar nous binomis virtuosos, tornar a buscar noves fórmules. Aquest cap de setmana en vam viure una. És a dir, el diari digital La Marea, no sé si ho coneixeu, va fer un crowdfunding, va plantejar i tenien 15 dies per aconseguir 250.000 euros que garantien la continuïtat del mitjà i 5.000 persones van aportar des de 10 euros fins a 1.000 euros, fins a 100 euros, la quantitat que sigui, per aconseguir fer aquest crowdfunding. I La Marea ha guanyat, té per davant 1 any i mig, 2 anys més de vida. La implicació de la societat que diu per tindre un periodisme lliure i independent ens hem d'implicar, en aquest cas, s'ha vist. Jo crec que és un nou binomi virtuós que jo crec que té molt de futur. Una altra qüestió, si el periodisme no té possibilitats de lucre, no és negoci, busquem fórmules sense ànim de lucre que financin mitjans de comunicació. Per exemple, als Estats Units, que hi havia una xarxa de premsa local molt important que vertebrava el país, va entrar en crisi el 2008, va fer una mortaldat tremenda de mitjans i s'està recuperant a través d'entitats sense ànim de lucre, fundacions, cooperatives, que estan reconstruint aquesta premsa als Estats Units per tornar a cohesionar la societat, que com s'ha vist, la societat nord-americana té greus problemes de cohesió. Al món anglosaxó hi ha aquesta tradició d'entitats sense ànim de lucre dedicades al periodisme. És a dir, entendre el periodisme no com un negoci, com havia sigut històricament, sinó com un bé públic, com un servei públic. Un altre és l'esperit de servei. És a dir, podem, i jo crec que això també és una de les funcions de les universitats, saber molt d'un fet, saber-ho tot, tindre un munt de versions sobre un fet, però en canvi a l'actualitat hi ha espais d'ombra, espais que no sabem què està passant. Ara podem saber tot sobre el Gerard Piqué, els seus problemes, tot, però en canvi hi ha un munt de part de la realitat que no està sota els focus dels mitjans de comunicació que no sabem què està passant. Jo crec que aquest esperit de servei de dir anem a buscar aquelles informacions, aquells espais, aquells àmbits, aquelles comunitats que no tenen una informació de qualitat i creem mitjans, creem àmbits d'informació i de confiança per a aquestes institucions. Una actitud crítica, és a dir, com deia el vostre professor, hi ha, podem dir, si a més si el periodisme ha de ser negoci, es debiliten els mitjans de comunicació i és un espai molt vulnerable per als interessos que no tenen res a veure amb el periodisme. És a dir, hi ha mitjans que no fan periodisme, fan una altra cosa. No han d'aconseguir
recursos perquè hi ha uns interessos que ja els ofereixen aquests recursos. A canvi de què? No de periodisme independent. A canvi de fer el servei a aquests interessos. Aleshores, des del periodisme, des de les universitats, des de les institucions que representem el periodisme, hem de ser molt crítics amb aquests mitjans. I després, per últim, el que hem de fer i recordar-ho és lluitar pels drets dels periodistes. Aquí tenim representants dels sindicats que tenen una funció bàsica amb això. I cada periodista ha de lluitar i defensar els seus drets. Drets laborals, drets de conciliació laboral, drets de gènere per acabar d'una vegada amb l'escletxa de gènere, és a dir, lluitar pels drets. Això cada generació ha lluitat a la seva manera, com ha pogut, amb les circumstàncies, i a vosaltres, com a la futura generació de periodistes, us tocarà lluitar pels drets i fer-ho col·lectivament. I per això insisteixo en el paper dels sindicats i per això estan representats aquí. Ja acabo. És difícil, però és possible. És difícil fer periodisme. Sempre ha sigut difícil. Aquí estem representats diferents generacions de periodistes i ens podríem posar a explicar com ens va anar. I sempre ha sigut difícil. Vosaltres tampoc ho tindreu fàcil. Però és un moment molt interessant, és un moment apassionant per les possibilitats que teniu. És un moment en què les democràcies no estan... És a dir, el periodisme s'ha de comprometre amb les democràcies i és una peça clau de les democràcies i això dependrà de vosaltres, que feu un periodisme ètic, i això és el que estem defensant amb aquestes jornades. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Carles Rius, president del Consell de la Informació de Catalunya, i també gràcies, Degà. És un plaer també ser en aquest acte, a la meva facultat, en representació del Col·legi de Periodistes. Crec que cal destacar, i això és un encert crec del Col·legi, però també del Consell de la Informació de Catalunya i de la mateixa universitat, o de les diferents universitats en què s'estan celebrant aquests actes, és important destacar que un acte sobre la precarietat de l'ofici se celebri a la universitat, perquè és justament l'espai on cal debatre i cal analitzar com s'exerceix la professió i com les dificultats econòmiques i socials poden acabar-se convertint sempre en una amenaça per treballar, evidentment, des de l'ètica, com avui en parlarem, però també des de la responsabilitat i des de la honestedat. Al final, els periodistes hi som per explicar el que passa. Per tant, evidentment que hi ha uns valors que ens defineixen i que ens hem d'exigir tots plegats quan exercim l'ofici. Aquests valors, evidentment, són la veritat, el rigor, la justícia, la necessitat, evidentment, d'interpretar i d'explicar el context en el que passen aquests fets. Però això es fa sempre des d'un imprescindible compromís individual, per, evidentment, poder desafiar constantment aquestes amenaces que ens afecten, no només individualment, sinó també com a col·lectiu. Abans s'ha parlat de crisi econòmica, hem parlat de la crisi del 2008, però de fet la crisi econòmica podríem dir que ja no és cíclica, sinó que és permanent, perquè no és només una crisi econòmica, sinó també és una crisi de model que asfixia a les redaccions d'aquest país, als nostres mitjans, i que ens ha conduït cap a un escenari de precarietat que ens afebleix, però que ens obliga al mateix temps a no abaixar la guàrdia. L'objectiu del nostre ofici, ho deia ara el Josep Carles, és servir a la societat. I evidentment ho hem de fer amb tota la seva complexitat, i això vol dir sent conscients de les mancances i no sent esclaus de la competitivitat o fins i tot de determinats interessos o de discursos com els que s'ha comentat també en aquestes jornades, els discursos d'odi que acaben amenaçant no només la societat sinó el propi ofici. Hem de ser altaveu d'injustícies, sense que això sigui cap heroïcitat, sinó amb la clara voluntat de treballar amb independència perquè se'ns valori per la qualitat de la nostra feina i no tant fins i tot per la quantitat. A mi m'agradaria pensar que la majoria de periodistes que treballen no només en aquest país, sinó arreu, no els manca l'ètica, però sí que tenen sempre una gran espasa de Dàmocles a sobre, que és la de la pressió econòmica, és per tant la de la precarietat. Jo crec que és important, sobretot estudiants, que aprofiteu espais com aquest per parlar de les debilitats, però també de les fortaleses del nostre ofici, que hi són. El missatge ara positiu que han fet les dues persones que m'han precedit crec que és necessari. Necessitem que nosaltres ens creiem també les nostres pròpies fortaleses. Una companya de professió sempre diu reflexionem perquè si no, no podrem moure el món perquè no l'entendrem. Per tant, aprofiteu espais com aquests
Participeu també d'aquesta reflexió, ara ells començaran, però després afegiu-vos-hi, perquè per garantir el treball periodístic, exercit evidentment amb coherència i amb responsabilitat, aquest ha de prevaldre sempre davant de qualsevol amenaça, de qualsevol intimidació, i només s'exerceix d'una manera, treballant cada dia i creient-s'ho des de les redaccions, dels mitjans als quals treballeu, les empreses on sigueu el dia de demà. Per tant, des del rigor i l'honestedat, treballeu també per fer que el nostre ofici sigui cada cop una mica menys precari. No dependrà només de vosaltres, però també dependrà de vosaltres. Moltes gràcies, Magda, Degà i Josep Carles Rius, per les vostres introduccions a aquest acte i sobretot moltes gràcies a tots vosaltres per ser aquí aquesta tarda en aquesta tercera sessió del cicle Els reptes ètics del periodisme. Celebrem aquest acte dins del departament, dins de la Facultat de Comunicació, un dels nostres grups de recerca, el grup de recerca en comunicació política, periodisme i democràcia, porta molts anys investigant qüestions vinculades a l'ètica periodística, al retiment de comptes dels mitjans, i dins d'aquesta línia d'investigació, un dels punts clau de les recerques liderades per Salvador Alsius, Marcel Mauri i Ruth Rodríguez ha estat la identificació i la reflexió sobre els valors ètics de la professió i sobre aquells instruments que permeten vetllar per la responsabilitat professional. Al llarg de la nostra trajectòria hem considerat la precarietat com una amenaça central a l'exercici responsable de la professió. Ja fa 10 anys, al gener del 2012, que els companys Mònica Figueres, Salvador Alsius, Marcel Mauri i Francesc Salgado van publicar l'article La precariedad te hace dócil. En aquest treball van aprofundir en problemes que més preocupaven els periodistes de 4 comunitats autònomes, Catalunya, Madrid, País Basc i Andalusia, i els problemes que més preocupaven, ja l'any 2008-2009, era la precarietat i la inseguretat laboral, com a elements que erosionaven la qualitat informativa i la llibertat d'expressió. Han passat ja 10 anys d'aquest article i el sector dels mitjans, ho han comentat els tres ponents inicials, s'ha vist enfrontada a múltiples reptes, múltiples provocacions que ja s'han comentat. Col·lapse del model de negoci, acceleració dels cicles informatius, creixents restriccions econòmiques i l'increment de càrrega de treball a les redaccions. I això ens porta a plantejar-nos diferents interrogants en el moment present. Com ha afectat aquest context convuls i aquestes transformacions a la precarietat professional? Què ha canviat i què no ha canviat en la darrera dècada? A quins professionals i a quins perfils professionals afecta especialment la precarietat? Són tot un seguit de qüestions que volem debatre aquesta tarda gràcies a les aportacions dels 4 participants de la taula rodona. Laura Fanal, Ruth Rodríguez, Clàudia Pérez i Pere Rossinyol. A continuació els presentaré breument. Laura Fanals Gubau és doctora en comunicació per la UPF amb la tesi Precarietat laboral i ètica periodística, una anàlisi de la relació entre les condicions de treball i la deontologia professional a Catalunya. És professora associada a la Universitat de Girona i periodista des de fa 20 anys al Diari de Girona. També és membre del Consell de la Informació de Catalunya. Ruth Rodríguez Martínez té un doctorat en periodisme per la Universitat Complutense de Madrid, treballa com a professora de periodisme al Departament de Comunicació de la UPF i les seves principals línies de recerca són l'ètica periodística, el retiment de comptes i la lluita contra la desinformació. Actualment codirigeix el projecte FACMedia amb el professor Marcel Mauri i és consellera del Consell de la Informació des del 2017. Clàudia Pérez i Garriga és graduada en Periodisme i Humanitats per la UPF. La Clàudia es dedica a la comunicació cultural, sobretot en l'àmbit de la música, ha escrit al Diari de Barcelona, Mondo Sonoro i Enderrock, entre d'altres, i també ha gestionat la comunicació de festivals com Mussol i Crisàlida. Actualment també crea continguts a TikTok sobre música. Finalment, Pere Rossinyol Costa és llicenciat en Periodisme, ha treballat entre d'altres mitjans al País i Público, actualment és soci fundador i redactor de les revistes Alternatives Econòmiques i Mongòlia, també col·labora a eldiario.es. Moltes gràcies a tots per la vostra participació. Per estructurar el debat, començaré fent-vos una pregunta a cadascú de vosaltres que ens permetrà explorar i mapejar la temàtica de la precarietat des de diferents angles i diferents posicions. Seguirem el següent ordre: Laura Fanal, Ruth Rodríguez, Clàudia Pérez i Pere Rossinyol. Comencem amb la pregunta per la Laura. A la teva tesi doctoral, a través de l'aplicació de diferents tècniques com enquestes i entrevistes, vas constatar que la precarietat és un condicionant clau per l'ètica periodística i que limita tots els aspectes i fases de la tasca professional.
Per iniciar el debat, volia preguntar-te quin és l'abast de la precarietat laboral en l'àmbit del periodisme a Catalunya, a quins perfils afecta més aquesta precarietat i quins són els principis ètics, que hem al·ludit abans, però quins són els principis ètics que es veuen més afectats per aquesta precarietat. Hola, bona tarda a tots i moltes gràcies per ser aquí, per haver-me convidat en aquesta taula rodona i en aquest acte que trobo que és molt interessant i molt necessari, perquè ojalà no haguéssim de parlar de precarietat, però la veritat és que existeix, ens afecta a tots i reconèixer-ho és la manera de posar les bases per començar a fer-hi front. Com ha presentat en Xavier, jo soc aquí bàsicament perquè la meva tesi doctoral, que vaig fer aquí a la Pompeu, va ser veure la relació que existeix entre la precarietat laboral, que com tots sabem és un dels principals problemes que afecta la professió, i l'ètica periodística. És a dir, veure si hi ha una relació real entre precarietat laboral i ètica. És a dir, si ser més precari significa ser menys ètic. Llavors el que vaig fer va ser fer unes enquestes a més de 400 periodistes i també entrevistes en profunditat a professionals que s'estaven dedicant al periodisme i també experts en el món de la comunicació. Llavors, amb els resultats, no vull desanimar ningú, però bé, és la manera, com us deia, de tenir una base i partir d'aquí per fer-hi front. Llavors, el primer que volia reflexionar és sobre l'abast de la precarietat laboral. Què significa precarietat laboral? Perquè quan parlem de precarietat a tots segurament de seguida ens ve al cap salaris baixos. I efectivament la precarietat és això, són salaris baixos, és una part molt important i una de les que preocupa més a tots els professionals, però precarietat laboral són moltes més coses. És situacions d'inestabilitat, és a dir, segur que us sonen, contractes fixes discontinus, col·laboradors que a vegades són remunerats, a vegades són no remunerats, estudiants en pràctiques, entre cometes, que a vegades ho continuen siguent, malgrat que ja han acabat el grau o la formació, i molts professionals que s'han hagut de fer autònoms, no per vocació, no perquè ells volguessin ser autònoms, sinó perquè no tenien possibilitat d'accedir a un contracte de treball. Precarietat també vol dir accés de feina. Com han comentat abans, el periodisme d'ara ens dona moltes possibilitats, moltes eines, però això també provoca sovint una sobrecàrrega laboral. Cada cop és més freqüent la figura del periodista orquestra, és a dir, que va amb la càmera de fotos, amb la càmera de vídeo, que ha de gestionar les xarxes socials, que ha d'escriure, que ha de preguntar, que ha de pensar i que ho ha de fer en 0, perquè tot es necessita per ja, perquè estem en el moment de la immediatesa. Això provoca molta producció però poca reflexió. I, finalment, també una altra dimensió de la precarietat són els horaris laborals, que s'estiren com xiclets, sovint perquè el periodisme és una professió molt vocacional, especialment entre els més joves, i d'això se n'aprofiten les empreses, perquè saben que molts periodistes estan disposadíssims a dedicar les hores que facin falta per acabar aquell tema, aquella investigació, etc. Hores que sovint no remuneren, horaris laborals que s'estiren com xiclets i que fan molt difícil que es pugui conciliar cada vegada més la vida laboral i familiar. Per tant, la precarietat és un fenomen molt dens, molt complex i que té moltes cares i són totes necessàries d'abordar. A més, és preocupant perquè la situació de precarietat no és una cosa conjuntural, sinó que és estructural i endèmica. I, a més, la percepció en la professió és que les coses cada cop van a pitjor. És a dir, hi ha un pessimisme bastant important en aquest sentit. Entrant una mica en aquestes dimensions, no us vull avorrir amb dades, però sí que us en diré 3 o 4 de les que vaig trobar a la meva recerca perquè em sembla que són molt significatives. Per exemple, una són els salaris. Com hem dit, quan pensem en precarietat pensem en salaris baixos, però és que en el cas del periodisme, aquí a Catalunya, són salaris molt, molt baixos, moltes vegades. D'aquests 400 enquestes que vaig fer, un 36%, és a dir, més d'un terç, cobraven per sota els 15.000 euros bruts anuals. 15.000 euros bruts anuals. Això pràcticament no et dona per viure. I un altre terç cobrava per sota els 25.000 euros bruts anuals, repeteixo. Llavors ens trobem que 2/3 parts dels periodistes a Catalunya cobren salaris baixos o molt baixos. Quan vaig fer la tesi, el salari mitjà a Catalunya eren uns 25.000 euros bruts anuals. Per tant, un 70% cobra aquests 25.000 de mitjana o menys, moltes vegades menys. Per tant, la situació salarial és molt preocupant. Llavors, com us deia, hi ha també el tema de la inestabilitat, que només la meitat dels periodistes que vaig enquestar, un 50% just, tenien un contracte a temps complet. Això vol dir que tota la resta estaven amb contractes a temps parcials, autònoms, col·laboradors, contractes de pràctiques, a l'atur, etc.
I a més, d'aquest 50% que tenia un contracte a temps complet, menys de la meitat, un 48%, menys de la meitat tenien un contracte indefinit. Per això vol dir que, de nou, tota la resta eren contractes temporals, per projectes, fixes discontinus, substitucions, etc. Per tant, veiem un panorama de salaris molt baixos i molta inestabilitat, que fa que sovint s'hagin de tenir una, dues, tres feines, les que siguin necessàries per tal de poder arribar a final de mes. Això dona pas a la pluriocupació, un terç dels periodistes que vaig enquestar tenien 2 o més feines i, com veurem més endavant, això a vegades suposa generar conflictes d'interessos, perquè a vegades t'has de guanyar la vida treballant en un mitjà i treballant en un gabinet de comunicació d'una empresa, d'una entitat, i et pots trobar que hagis d'informar d'una cosa en la que estàs vinculada. Llavors, això, cada vegada, aquests conflictes d'interès, degut a la precarietat, cada vegada ens els trobem més sovint i en el Consell de la Informació moltes vegades ens arriben casos relacionats. Llavors, si preguntes als periodistes com creuen que han evolucionat les seves condicions de treball, pràcticament la meitat, 44%, diuen que han anat a pitjor. Llavors només hi ha un 28% que pensa que han anat a millor i la resta, que són un 27% restant, diuen que s'han mantingut estables. Però clar, és una mica enganyós perquè és una estabilitat sovint dintre de la precarietat. És a dir, es tracta de gent que potser porta 20 anys amb el sou congelat i amb la mateixa categoria professional, perquè no ha aconseguit ascendir. Per tant, quan parlem d'estabilitat, en molts casos els comentaris que feien deien sí, no m'han rebaixat, però tampoc he aconseguit ascendir a la meva carrera. I llavors era curiós perquè després de veure tot aquest panorama els hi preguntaves, i de l'1 al 10 em podries valorar quin és el teu grau de satisfacció amb les teves condicions de treball? I em va sorprendre perquè va sortir sobre 10 un 6 en 24. Llavors els comentaris eren que la gent està com resignada, que tothom té com molt assumit que per poder-se dedicar al periodisme, que és una professió que és molt vocacional, doncs està molt acceptat que estaràs en precari, que estaràs inestable, que hauràs de fer treball gratuït, etc. Per tant, hi havia com un sentiment generalitzat de resignació de les coses són així i no es poden canviar. Llavors, la segona pregunta que em feia en Xavier era veure quins eren els perfils més precaris. El primer, és evident, passa amb totes les professions, sou els joves, la gent que intenta començar en una professió és normal que li pugui costar més i que pugui necessitar uns anys per estabilitzar-se. El que passa és que en el periodisme és especialment difícil. Us deia abans que un terç de tots els encastats cobraven menys de 15.000 euros bruts anuals. Doncs en el cas dels menors de 25 anys, la xifra arriba fins a un 80%. Llavors, què passa? Que em vaig trobar que molts joves periodistes em deien que es podien dedicar al periodisme perquè els seus pares els ajudaven econòmicament, perquè ells tenien un treball precari, però tenien els pares que els hi pagaven el pis, que els hi pagaven les despeses i que amb això es podien dedicar a la seva vocació. I llavors això és una mica pervers, perquè al final és pervers perquè una feina tan precària pot acabar estant al final només a l'abast d'aquells que s'ho poden permetre econòmicament, gairebé com si fos un hobby, no? I no ens podem permetre tenir només periodistes amb cert estatus econòmic i social. Llavors, mentre aquests joves teníem treballs precaris i els pares els hi pagaven, està molt extesa la idea que el treball gratuït o precari és com el peatge que has de pagar per poder-te dedicar al periodisme. És una idea molt acceptada que hauràs de tenir molts anys de pràctiques, molts anys de col·laboracions sense remunerar, etc. I bé, finalment també que el concepte jove, en el cas dels periodistes, s'acaba allargant molt perquè fins als 40 anys no veies que els periodistes et començaven a dir que tenien certa estabilitat o salaris més elevats i una major satisfacció professional. Això pel que fa als joves. Segon col·lectiu més precari, les dones. Aquí segurament haureu vist les redaccions i les facultats de comunicació estan plenes de dones, però continua existint una bretxa de gènere pel que fa a les condicions laborals, perquè en el cas de les dones tenen més índex de contractació temporal, contractació a temps parcial, salaris més baixos i també un atur més elevat. Per què passa això? Doncs perquè fins als 40 anys a les redaccions hi ha majoritàriament dones. El que passa és que arriba un moment, a partir dels 40 anys, més o menys, que, segons explicaven les entrevistades,
la maternitat, la necessitat de conciliació, les tasques de cures, feien que haguessin d'abandonar el periodisme per poder buscar feines que permetessin una major conciliació, una major conciliació amb la vida familiar. Llavors feia que moltes abandonessin les redaccions i a les redaccions quedessin homes que podien accedir llavors a càrrecs de més responsabilitat i que van associats a més salaris i millor estabilitat. Per tant, tenim això, periodistes, dones, joves i moltes vegades càrrecs de responsabilitat que no estan tan feminitzats com caldria. Llavors, el tercer gran grup de professionals precaris serien els periodistes digitals. El periodisme digital és un sector que en els últims anys s'ha convertit en un nínxol d'ocupació important, però, com s'ha comentat també abans, és un sector que no té un model de negoci que sigui especialment rendible, està costant molt que arrenquin les subscripcions digitals, la publicitat digital tampoc és la mateixa que hi havia anys enrere en els mitjans tradicionals i això fa que sovint els contractes que s'ofereixen des d'aquest tipus de mitjans siguin més precaris, amb salaris més baixos, més col·laboradors i, en general, un grau baix de satisfacció de la gent que hi treballa. I, finalment, una altra variable que és molt important és la titularitat de l'empresa. Hi ha molta diferència entre el grau de satisfacció i els salaris i l'estabilitat que presenten les empreses públiques o privades. En el cas de la pública, malgrat que els seus treballadors també denuncien que s'ha precaritzat, que s'han retallat les plantilles i que moltes vegades els joves que entren no estan en les mateixes condicions que estan el personal més veterà, sí que continuen tenint en general els mitjans públics millors condicions laborals que no pas aquells que són privats. I bé, tot això ens porta al tercer punt, que és quines repercussions té tot això en l'ètica periodística. Llavors, els professionals en general admeten que les condicions laborals influeixen molt en la seva forma de treballar. De fet, dels que vaig encastar, 4 de cada 10 admetien que en alguna ocasió havien hagut de renunciar als seus principis ètics per tal d'aconseguir una feina o de poder-la mantenir. Però això xoca amb el fet que el periodisme també és una professió molt vocacional i estic segura que aquí tots teniu ganes de fer les coses bé i de ser ètics perquè és una cosa que es porta molt endins. Llavors això sovint genera molt de malestar i crema molt els professionals perquè es volen fer les coses bé i sovint es troben que les seves condicions laborals i les seves dinàmiques els impedeixen fer les coses com els agradaria. Llavors, per veure quins eren els principis que estaven més amenaçats, els hi vaig preguntar als participants en la tesi si em podien dir amb quina freqüència es trobaven amb determinats supòsits. I d'aquí em va sortir que hi havia 8 principis ètics que estaven especialment amenaçats perquè eren els que els que es trobaven de forma més sovint. I eren principis que afecten sobretot la llibertat i la veritat. Per tant, la llibertat i la veritat serien els 2 principis que estan més en joc davant de la precarietat laboral. Pel que fa a la llibertat, bé, el primer de tot és que molt sovint parlem de les pressions polítiques i econòmiques que reben els periodistes, però en el cas de les redaccions sovint les pressions més fortes són aquelles internes, és a dir, no és que et vingui el cap de premsa d'una empresa o d'un partit polític a picar-te el crostó, sinó que vingui el teu cap, que te vingui el teu superior i te digui que les coses s'han de fer d'una determinada manera perquè és la línia editorial. Llavors, el que he vist és que els participants es veien molt limitats a l'hora de prendre decisions que poguessin anar en contra del que pensaven que podia ser els criteris dels seus superiors o dels interessos del mitjà de comunicació i que molt pocs s'atrevien a publicar informacions que pensessin que podien anar en contra. I això anava vinculat també a una creixent tendència a l'autocensura, és a dir, no esperar que et vingui el teu superior a dir que allò no ho pots publicar, sinó tu ja ser previsor i evitar-te problemes. Tot això també vinculat a que molts deien és que jo tinc una hipoteca per pagar, és que jo tinc uns fills a qui donar per menjar, per tant no em puc permetre el luxe d'anar en contra dels meus caps perquè això em podria suposar perdre la feina i sé que em costaria molt trobar-ne una altra en unes condicions dignes. Un altre problema és la creixent, que abans també se n'ha parlat, la creixent publicació de continguts patrocinats, el conegut com a branded content.
Abans hi havia el típic publireportatge que de seguida veies que ho era, perquè tenia una tipografia diferent, una careta diferent en el cas audiovisual, etc. Ara, aquestes necessitats econòmiques que hem vist que afecten els mitjans de comunicació fan que aquest tipus de fórmules mixtes entre informació i publicitat cada vegada es colin més i cada vegada sigui també més difícil d'identificar, fins a la manera que moltes vegades al Consell de la Informació rebem casos de gent que ens diu mira, és que s'ha publicat això, però és que no veig, no sé identificar si és publicitat o és informació, si hi ha algú que està pagant al darrere o no. Llavors, això també incomoda molt els periodistes perquè saben que és una pràctica que, segons el Codi Deontològic, no s'hauria de poder fer. I lligat amb això, com comentàvem abans, també els periodistes admeten que cada cop es veuen més sotmesos a conflictes d'interès. Com us deia, que han de tenir més d'una o dues feines, o 3 o 4, les que facin falta, i que a vegades et trobes que has de parlar de temes que tu estàs cobrant per un altre costat. I això, òbviament, un periodista no hauria de poder parlar d'empreses o mitjans en els que està vinculat, però cada vegada passa més sovint. Un altre problema, segur que us sonarà també, és publicar informacions partint només de la base dels clics que aconseguiràs, de les visites, és a dir, el conegut com a clickbait. Un clickbait que ha evolucionat en els anys, que abans només era podia ser un titular en ganxo, com els que s'han publicat tota la vida als mitjans, però que ara estem passant cap a titulars que són enganyosos, que no te diuen ben bé el que te trobaràs i que t'has de llegir tota la notícia i al final de tot t'expliquen el titular que, com us dic, moltes vegades no té res a veure. Un altre problema, penúltim, i ja estic acabant, és la còpia d'informacions, el copy-paste de tota la vida de comunicats de premsa o altres mitjans que es reprodueixen de forma totalment copy-paste en el teu mitjà, i això, clar, provoca que per una banda estiguis reproduint de forma acrítica, sense qüestionar-te la font, i per l'altra també provoca que tots els mitjans acabin publicant el mateix, és a dir, que es produeixi una uniformització de la informació. I bé, finalment, l'últim principi que es veu afectat és el principi de justícia, en el sentit que cada vegada es publiquen més una versió dels fets, però els periodistes diuen que no és perquè no tinguin ganes de contrastar, sinó és perquè no en tenen temps, que tenen tal declaració, la llencen perquè saben que si no ho fan ells ho farà algú altre i si cal després ja rectificarà. I bé, només com a conclusió, dir que efectivament la precarietat laboral condiciona i molt l'ètica periodística i, per tant, més important encara, la qualitat de la informació que rep la ciutadania, però que no sempre necessàriament més precari significa menys ètic. Perquè el que em vaig trobar és que moltes vegades aquesta precarietat, que com us he explicat, costa tant aconseguir una feina estable, costa tant aconseguir un bon salari, que moltes vegades, quan algú l'ha aconseguit, està més disposat a fer renúncies ètiques per tal de no perdre-ho, perquè sap que si ho perd li costarà molt aconseguir-ho una altra vegada. Llavors, bé, això era una mica el que us volia explicar per començar el debat i més endavant en podem seguir parlant. Moltes gràcies, Laura. Vam demanar a la Laura que, donada la seva experiència i donada la seva tesi doctoral, ens fes aquest panorama, com també ha fet, de la precarietat de l'àmbit català, que ens ha permès, diguem-ne, traçar diferents elements que anirem recuperant en les diferents intervencions i en una segona ronda d'intervencions també. En el cas català, la Laura ha posat molt de manifest a quins perfils afecta aquesta precarietat. Ara vull passar a veure com això es contrasta amb l'àmbit europeu. La professora Ruth Rodríguez, conjuntament amb altres investigadors, va participar en un projecte competitiu en què van mirar diferents aspectes vinculats a l'ètica periodística amb periodistes de 14 països diferents, europeus i de la riba del Mediterrani. Llavors la pregunta és clara, com es contrasta aquesta fotografia que ens ha presentat la Laura amb el que passa a Europa? Quines semblances, quines diferències hi ha amb aquesta situació? Sí, molt bé, moltíssimes gràcies per aquesta invitació. Efectivament, al projecte Mediact el 2012 vam tenir l'ocasió de preguntar als periodistes europeus quin era el principal problema de la professió. I els periodistes europeus contestaven sobretot que les pressions econòmiques i la influència del sensacionalisme eren els principals problemes que es trobaven.
Per part dels periodistes espanyols, els principals problemes, sobretot, es centraven en una única resposta que estava vinculada directament amb aquesta idea de la precarietat. Curiosament, un apunt, el segon país on aquesta problemàtica també era molt present era Itàlia, que és un país que mostra unes condicionants, un context mediàtic molt similar al que té Espanya o al que té Catalunya. Al 2018, al projecte competitiu Mediaces vam tenir ocasió de repetir aquesta pregunta, en aquest cas als periodistes espanyols a través d'una enquesta, i la resposta va ser la mateixa. El principal problema de la professió és la precarietat. Sobretot, per comparar una mica amb la perspectiva del que parlava la Laura, que parlava de la situació a Catalunya, en aquesta situació de context espanyol, la precarietat afectava sobretot a periodistes d'entre 25 i 44 anys i també que treballaven a mitjans de titularitat privada. O sigui que es repeteix d'una manera molt semblant a aquesta problemàtica que ja comentaven abans amb el que passava al context espanyol. Imagino que si fem aquesta pregunta avui mateix la resposta seria malauradament molt semblant. I per acompanyar una mica aquesta idea de veure quina era la problemàtica que consideraven els professionals, que era el principal problema de la professió, també en aquest mateix projecte Mediaces preguntaven a través d'una enquesta a la ciutadania quin era el principal problema que consideraven que afectava el periodisme. I la seva resposta, la resposta de la ciutadania, de la societat, apuntava sobretot el tema del tractament de la informació com a espectacle, les pressions polítiques i també les pressions econòmiques. És a dir, la precarietat no sortia com un problema principal, no estava identificat com el principal problema de la professió, però sí és veritat que la ciutadania identificava per una banda, causes i també conseqüències d'aquesta precarietat sobre les principals dificultats i els principals problemes que afectaven a l'exercici dels periodistes. I també per apuntar una situació o una circumstància que crec que també ens preocupa molt des del punt de vista de la professió, però també des de l'acadèmia, és que aquesta precarietat i també aquesta percepció que té la ciutadania del tractament de la informació com a espectacle, aquesta influència de les pressions econòmiques o polítiques, també té un efecte molt evident en una qüestió que és la manca de credibilitat i la manca de confiança de la societat, dels ciutadans cap als mitjans. Informes com el que ha publicat aquest any el Reuters Institute posen de manifest que hi ha una clara caiguda de la confiança de la societat cap a l'exercici dels periodistes, de la professió, i això passa en diverses democràcies europees i Espanya, Catalunya no són una excepció. I també per aprofitar l'àmbit en el que estem i també la participació i la col·laboració del Consell en aquesta taula, en aquest acte, jo crec que justament la universitat i el Consell tenen molta feina a fer com ponts per restaurar justament aquesta credibilitat i aquesta confiança entre el que és la ciutadania i els mitjans. Moltes gràcies, Ruth, per la teva intervenció. Claríssimament hem vist que hi ha similituds entre els diferents contextos, context català, context europeu, context espanyol. Les idees que han confluït de moment amb les aportacions de la Laura i la Ruth és, diguem-ne, una incidència particular de la precarietat en diferents perfils i particularment han comentat la qüestió dels joves, la qüestió generacional. En aquest sentit, Clàudia, volia preguntar de quines maneres concretes aquesta precarietat es trasllada i es concreta especialment en els joves i les joves periodistes i quines són les conseqüències, tu creus, d'aquesta precarietat, també tenint en compte l'àmbit en què tu has treballat, que és l'àmbit cultural. Hola, merci per convidar-me, merci a totes per estar aquí. Sé que hem triat la millor carrera del món, però els horaris no són els millors, així que merci per estar, els seients són molt còmodes, espero que escolteu i que ho gaudiu i us sembli útil. Res, això, com heu comentat, com ha explicat la Laura, tinc tots els números d'aquesta loteria, que és la precarietat del periodisme. Soc jove, soc dona i em dedico al món digital, així que, fem el que podem. Tot i així, fem el que podem i anem endavant. En quant a parlar per tota la generació, primer de tot dir que jo parlo per mi
de la meva situació, no m'agrada gaire el rotllo de parlo per tothom, som una generació, perquè al final crec que el que travessa la precarietat és la qüestió de classe i no la qüestió de l'edat, però bueno, parlant una mica per tot el grup en general de joves, jo tinc 24 anys, així que bueno, esteu en el meu grup també, doncs crec que en el meu cas i en la meva generació nosaltres vam viure la crisi de 2008, que hem comentat abans, quan érem petits, però ja no tan petits, començàvem a veure què estava passant i sabíem que alguna cosa no anava bé. Vam créixer amb les conseqüències d'aquesta crisi, vam haver de decidir què volíem ser de grans, que mai ho acabes de decidir, no, això, però durant aquesta crisi també. Vam entrar a la uni, suposo que us ha passat també, vam entrar a la uni, tothom ens va dir que afortunats érem de triar aquesta carrera, no, ens van donar el condol, bàsicament, i ens vam graduar quan va esclatar la pandèmia. Així que ara hem entrat al món laboral mentre s'acaba aquesta pandèmia i comencen les conseqüències d'aquesta pandèmia. Així que el panorama, doncs, desolador. Però, tot i així, crec que una d'aquestes conseqüències que em preguntava el Xavier i que crec que està passant és que nosaltres com a generació el que hem vist és que el sistema no funciona, perquè l'únic que ens dona és precarietat. Aleshores, quan tu entres a córrer a treballar a algun lloc, penses, perquè jo he de fer bé la meva feina per ajudar la societat, si la societat a mi no m'ajuda, no? Si jo només rebo sous baixos, pressions, etcètera, doncs una de les coses que pot passar és que diguis jo ara per què m'he de comprometre amb una cosa si tampoc ningú agraeix aquesta feina, no? Perquè és una de les coses que ens passa amb els periodistes, que la societat no és conscient de la importància que té i del bé que fa, no? Llavors, jo crec que és un dels factors que pot passar com a periodista jove, que has viscut tot aquest percal mundial i arribes a treballar i dius, ara jo, per què ho he de fer bé si el món no m'ho torna, no? D'alguna manera. També crec que hi ha una altra cosa que com a generació hem posat molt sobre la taula, que és el benestar emocional, no? I concretament el malestar emocional que ens genera la precarietat. En aquest sentit, crec que la precarietat comporta haver d'assumir feines que no vols fer o que no saps fer perquè has de pagar-te un lloguer o has de, no sé, fer la teva vida anar al cine, o sigui, no cal que t'hagis de pagar res. Jo tinc la sort que no tinc una família al meu càrrec ni res així, per tant, necessito un sou, però no tinc com grans responsabilitats en aquest sentit, però em mereixo un sou com tothom, no? Llavors, crec que aquest malestar fa que no facis bé la teva feina. Òbviament, si tu vas a la teva feina pensant que s'acabi ja aquest suplici perquè odio aquesta feina, perquè no vull estar aquí, perquè els meus caps no em tracten bé, perquè no tinc el sou que em mereixo o el que sigui, doncs òbviament acabes no fent bé la teva feina i una de les conseqüències és aquesta, no? Que no exercim bé el periodisme i l'ètica queda en un segon lloc perquè tu només penses en sobreviure aquesta jornada de 8 hores a la que m'he d'enfrontar en el dia d'avui. D'altra banda, també el que deies del món de la cultura, això, no? Jo he triat el periodisme, que és un món superprecaritzat, i el món de la cultura, que també està superprecaritzat, llavors, fantasia. Aleshores, també crec que és molt important això, no? Perquè quan et dediques al periodisme cultural ja no és només que el periodisme estigui precaritzat, sinó que el que et trobes a l'altra banda, el material amb el que has de treballar, també té molta precarietat. Llavors, això porta a diversos conflictes, no? Una cosa és el que dèiem dels publireportatges i aquesta línia fina entre quan estàs fent periodisme i quan estàs fent promo d'alguna cosa, que encara que no et paguin, doncs potser tens uns col·legues que tenen un grup o que fan teatre i tu prioritzes potser parlar d'ells perquè són els teus col·legues i saps que ho necessiten, perquè com que estan tan precaritzats també necessiten un altaveu que normalment no tenen, llavors tu tries parlar d'ells, però realment potser hauries de parlar d'una altra cosa que també mereix aquesta rellevància informativa i cobertura, no? Però el fet de triar una cosa o una altra també està sobre la taula i ho fa difícil, i a part també no tots els periodistes, no tots vosaltres acabareu treballant de periodistes en redaccions, per no dir la majoria, jo crec. Almenys la meva generació, la majoria no estem treballant en redaccions, sinó que estem treballant en gabinets de comunicació, a departaments de comunicació, d'empreses, de col·lectius, de projectes, del que sigui, i també això està superprecaritzat. Jo, sense anar més lluny, moltes d'aquestes tasques que he fet com a gabinet de comunicació de diferents projectes les he fet sense cobrar, per amor a l'arte, perquè creus en el projecte, però el lloguer qui el paga. Llavors també això, evidentment, genera conflictes ètics, no? Perquè, és que és bastant evident. I per acabar, també volia dir que com a joves se'ns qüestiona molt perquè acabem de sortir de la carrera, perquè en sabem menys, tenim menys experiència, el rodó de l'experiència que us escoltareu 9 milions de vegades, i
I crec que això és un problema, no? Perquè al final, jo, per exemple, en el meu cas, totes les persones que a mi m'han demanat saber les preguntes abans que els entrevistés o que un cop acabada l'entrevista m'han demanat si abans de publicar-la la podien veure per revisar-la, perquè potser jo no estava fent bé la meva feina, tots eren adults i homes en general. Llavors dius, a mi se'm qüestiona, no? Quan en realitat la majoria de persones que estan fent que jo no puc exercir bé la meva feina com a periodista i estan fent que la meva ètica entri en conflicte són adults, no? I després som els joves els que som els qüestionats. Llavors crec que això també cal revisar-ho i que també la precarietat la comencem a veure des de la uni, no? I exercida pels adults cap a nosaltres, com a joves. Sense anar més lluny, avui el Pau Torres i la Clara Tórtola, que són exestudiants de la Pompeu i que han fet una feina estupenda que s'ha publicat avui al diari Ara, explicaven que 2/3 de les pràctiques que es fan no estan remunerades. Llavors, tot això acaba fent que hi hagi molta precarietat i que no estiguem contents fent la nostra feina i que se'ns generin conflictes ètics als quals ni tan sols ens els plantegem nosaltres mateixos, sinó que ens els plantegen des de fora i se'ns veu obligats a haver de gestionar. I això és una mica tot. Molt bé, gràcies, Clàudia. Gràcies, Clàudia, per la teva intervenció. Jo crec que hi ha un element més enllà d'aquesta qüestió, diguem-ne, que podríem matisar molt sobre el tema de les pràctiques curriculars i extracurriculars, però no és el lloc per fer-ho. Hi ha un aspecte clau que ha travessat la teva intervenció, que és aquesta qüestió de té a veure amb la generació, però té a veure amb la classe, té a veure a vegades amb l'opressió, les relacions de poder a les redaccions, que són qüestions, diguem-ne, que afecten no només el conjunt periodístic, sinó la indústria en general. I també has mencionat que hi ha sectors com la cultura on la precarietat també afecta molt. Per tant, és una qüestió que no només afecta el periodisme, sinó que afecta la societat en general. I per tant, és important situar aquesta problemàtica de la precarietat en un sentit més ampli. No depèn d'unes empreses en particular, depèn del conjunt. I també afecta no només els periodistes, sinó els editors. Aquesta és una qüestió que volia comentar especialment amb el Pere. Hi ha elements, diguem-ne, que s'han mencionat a les diferents intervencions, problemes de finançament de les empreses, falta de rendibilitat, i fa que moltes vegades tot això fa que les empreses hagin de recórrer a certes pràctiques que ja s'han mencionat, branded content, sponsor content, clickbait, certes pràctiques o defensa d'interessos que no tenen res a veure amb el periodisme. Des del teu punt de vista, Pere, de quina manera els vincles que hi ha entre els grups mediàtics i altres tipus de poders, poders polítics, poders econòmics, estan contribuint a aguditzar aquesta situació de precarietat que han anat descrivint les companyes? Hola, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me i gràcies o felicitats per un enfocament sobre el codi deontològic que va més enllà del text. El text és molt maco, està molt bé, però cada vegada s'assembla més a aquelles constitucions soviètiques o fins i tot a l'espanyola que diu que tens el dret a l'habitatge, però que després no és inaplicable. I això en part és com a conseqüència d'aquests altres factors que no tenen res a veure amb el text, que quan el text va sortir aquests altres factors estaven molt millors. Hi havia editors que realment de l'estil del New York Times, que ha dit el Josep Carles, hi havia empreses solvents, hi havia comitès d'empreses forts i totes aquestes coses, totes, que a un estudiant se li poden semblar un rotllo patatero, doncs són les que finalment acaben garantint que el codi deontològic es pugui aplicar. El problema de la precarietat no és només el sou, ho ha explicat també la companya, però si tu alguna vegada et queixes i no tens un comitè d'empresa fort, doncs et fan fora. No és una qüestió de sou només, és una qüestió que hi hagi una organització que defensi l'aplicació, diguem, dels criteris que estan sintetitzats en el codi deontològic, que són els d'ètica periodística, i que si tot això s'ha anat erosionant brutalment en els últims anys, doncs, òbviament, les possibilitats de portar a la pràctica aquestes paraules tan maques que estan en el codi deontològic doncs són cada vegada més difícils. I per això és important que penso jo que la gent jove i els estudiants es dediqui a interrogar-se sobre aquestes coses també. No només sobre el periodisme en genèric o com una professió fantàstica, sinó tots aquests elements que han anat sortint i que el rodegen, i un dels quals és la propietat, els editors. Tot això és molt important. Sembla un rotllo, insisteixo. I per un periodista jove que té ganes d'escriure, triomfar en el bon sentit, fer notícies, si no es pregunta
qui és el propietari del mitjà on treballa, doncs no tindrà un perfil adequat per veure si estarà en disposició de poder aplicar o de poder fer el periodisme en què creu i que està molt ben sintetitzat en el codi deontològic. Per qui treballa, quins interessos té, quines proteccions té. Cada cop hi ha la tendència més a sentir-se com si fos una cosa individual o fins i tot generacional. Jo estic d'acord amb el que ha dit la companya, però vull dir, es podria parlar de neteja ètnica fins i tot, i perdoneu l'expressió, dels de més de 55 anys que han quedat arrasats de totes les redaccions i són els que tenien la memòria i els que saben l'ofici. Per tant, és una qüestió, no és individual, és una qüestió de crear les estructures que hi havia, o noves, però en el mateix sentit col·lectiu, que permeti que es garanteixi o que un periodista individual pugui sentir-se protegit per un entorn que li permet exigir i reivindicar el codi deontològic. I, com dèiem, el tema de la propietat és fonamental. Aquí el deteriorament és impressionant en els últims anys. No és el mateix tenir un propietari que és una família editora, com era habitual en aquest país, i que té uns interessos i que, òbviament, estan més o menys identificats, a que hi hagi una propietat que siguin els bancs, els fons o uns editors arruïnats que depenen dels bancs i els fons o que tenen interessos obscurs que van molt més enllà del que és el mitjà de comunicació. I per això jo crec que és molt important que la universitat ajudi a posar llum sobre la propietat. Això no és una cosa que només han de fer els periodistes. Els periodistes tenim l'obligació de saber per qui treballem i quins interessos tenen. Però la universitat està en una posició privilegiada per poder-nos ajudar a il·luminar aquests interessos, que són els que després han de permetre exigir amb sindicats forts i comitès d'empresa forts l'aplicació del codi deontològic. Poso un exemple, sobretot centrat, jo vinc del País, vaig estar molts anys al País. Al País hi havia uns editors que era la família Polanco, que òbviament tothom sabíem a què es dedicaven. Hi havia els llibres de text, hi havia hi havia un diari i hi havia una ràdio. Per un moment donat van començar a haver-hi inversions molt allunyades de tot això, amb uns deutes esgarrifosos. Jo quan vaig marxar del País, el País, Prisa, devia 5.000 milions d'euros. Quan una empresa deu 5.000 milions d'euros, hem de saber a qui les hi deu, per després poder saber si està fent bé la seva feina. Com que això va acabar molt malament, perquè ja es veu a venir que si tu deus 5.000 milions d'euros, tard o d'hora acabaràs malament, sobretot quan hi ha una crisi com la que hi va haver, tot això s'ho van quedar els fons i els bancs. I la diferència entre tenir d'editors a la família Polanco amb uns interessos molt ben identificats als bancs que tenen interessos omnicomprensius, doncs és com del dia i la nit. Us poso només algun petit exemple per no allargar-me molt, però per saber les possibilitats que tens de dir volem que s'apliqui el codi deontològic. Els principals temes que hi ha hagut a l'última crisi i que no s'han acabat, els escàndols o els estralls socials més grans, podríem resumir potser les preferents, els desnonaments, l'intent de col·locar-nos pensions privades i per tant de destruir les pensions públiques. Tot això, que són temes periodístics de primera necessitat, bàsics, que expliquen la història dels últims anys del nostre país i del conjunt de les democràcies i del conjunt del món, a darrere hi ha els bancs. Si tu estàs treballant en un mitjà que és propietat d'un banc i has d'informar sobre un desnonament, doncs et podràs igual, si vols conservar el lloc de treball, excepte si tens un comitè d'empresa molt fort que et defensarà sempre, doncs podràs fer molta retòrica explicant les llàgrimes que cauen terribles de la iaia que és desnonada, però sense explicar la causa fonamental del periodisme, que és per què passa això, qui ha ordenat que es desnonin aquesta família. Si tu no pots explicar-ho perquè el propietari de la marca del diari on treballes és el banc que desnona, doncs ja es veu que aquí el marge de maniobra que tens per fer informació o per dir no, és que el codi deontològic diu... El codi deontològic, en fi, a més són molt grollers. El codi deontològic me'l passo pel cul, és el primer que et diran. Per tant, és molt important posar el focus en la propietat, saber quins interessos té la propietat, intentar recuperar editors que d'alguna manera creguin en el periodisme. Si els editors no venen, comencem a caminar. Nosaltres, el Josep Carles i molta altra gent, nosaltres també, humilment, amb alternatives econòmiques, amb Mongòlia, molts altres companys, la Marea, ha intentat muntar mitjans que la propietat som nosaltres mateixos. Fins a aquest punt és important la propietat. Per tant, jo crec que la universitat aquí té un paper molt important a jugar, ajudant-nos en els periodismes a poder complir el codi deontològic, il·luminant-nos
amb les xarxes d'interessos que tenen els editors, amb les dependències que tenen els editors, que és la millor manera de saber després el marge que tenen els periodistes d'exigir el compliment del codi deontològic amb el suport, òbviament, dels comitès d'empresa. Per tant, tot això semblen rotllos patateros, però la meva consell o el prec, fins i tot, perquè aquí ens hi juguem tots molt, és posem l'atenció a la propietat i reforcem els comitès d'empresa. O sigui, fer-se d'un sindicat i d'un comitè d'empresa és ajudar a que es compleixi el codi deontològic. Saber quins interessos té l'editor és ajudar a fer un mapa que permeti veure si es compleix el codi deontològic. Per tant, tots aquests factors que són més enllà del periodisme, per nosaltres el que tenim ganes els periodistes és d'anar als llocs, escriure grans reportatges molt macos, i això, òbviament, és la gràcia, només és possible si aquest altre context més avorrit està garantit. Fiquem-hi també, amb l'ajuda de la universitat, amb la consciència del que tenim en joc, perquè si no el codi deontològic serà, insisteixo, com la Constitució de la Unió Soviètica. Gràcies. Moltes gràcies, Pere, per la teva intervenció. Jo crec que han sortit dues idees clau. Per una banda, sisplau, per una banda, la qüestió de la creació de les condicions perquè aquest criteri 7 del Codi Deontològic es compleixi. No s'ha de traslladar al periodista de forma individual la responsabilitat de fer-ho, sinó que també hi ha d'haver una feina col·lectiva i una responsabilitat col·lectiva per crear aquestes condicions que ajudin a garantir la independència professional. I has mencionat també diferents actors. La universitat hi té molt a dir, els propis mitjans hi tenen molt a dir, fins i tot podríem dir també que les audiències hi tenen molt a dir, i després també els sindicats, col·legi de periodistes, sindicat de periodistes, també hi tenim molt a dir. Llavors, la pregunta que jo us voldria fer a tots i cadascun de vosaltres, començant per la taula, però després també demanaré la intervenció de la Fila Zero, és centrada en la cerca de solucions. La Clàudia ha fet servir l'expressió de condol, m'agradaria traslladar aquesta expressió del condol no, però sí molta feina a fer. Hem vist i hem mapejat quins són els condicionants que hi ha en el moment actual, a quins perfils ens afecta, quins són els factors que fan que les coses són com són, però és hora de posar-nos a pensar quines solucions hi pot haver i des de quins àmbits d'actuació podem fer front a aquesta precarietat. Per tant, la meva pregunta és, per cadascú de vosaltres, perquè ho penseu i doneu la vostra visió personal, quines accions creieu que podem dur a terme des de diferents àmbits per lluitar i plantar cara a la precarietat periodística? Cadascú podeu parlar des del vostre punt de vista, des del punt de vista més acadèmic, o des del punt de vista més professional, o des del punt de vista més editorial, i després demanaré altres visions també que puguin completar com podem lluitar, quin és l'arsenal de tàctiques o estratègies o opcions possibles per lluitar contra aquesta precarietat. Per tant, Ruth, si vols començar. Sí. Bé, moltíssimes gràcies per aquestes aportacions que crec que d'una manera o altra compartim tots. Bé, jo crec que des del punt de vista acadèmic jo crec que podem fer diverses accions. Per una banda, des de la nostra recerca, fem una recerca vinculada amb aquestes qüestions, entre altres sobre l'ètica, el rendiment de comptes i també els efectes amb la precarietat. I des del punt de vista docent, perquè estem parlant sobretot a estudiants, jo crec que és molt important transmetre diverses idees a classe i mantenir-les de manera molt clares. Per una banda, ajudar-vos a mantenir la vostra vocació com periodistes, tot i que hi ha moltes dificultats de les que ja hem parlat. També mantenir o promoure aquesta idea de professió forta, en el sentit que, com comentaven abans, ens trobem amb problemes i amb situacions que a vegades ens afecten individualment però que també ens afecten com professió, i tenir una professió forta canvia molt la manera en què podem afrontar aquestes problemàtiques. També tenir molt clara aquesta idea d'ètica personal però també ètica professional.
A vegades pregunto als estudiants si consideren que l'ètica ha de ser una qüestió personal o professional, i jo crec que en aquest sentit és important transmetre una idea d'ètica personal però també ètica professional per poder enfrontar-nos a aquesta, en aquest cas, a la vulneració del criteri set del codi, conflicte d'interessos. Com responem a aquesta problemàtica, a aquesta situació? I també amb les accions, és a dir, quan jo demano als estudiants que han de fer un reportatge i el reportatge està superbé i em demanen, ostres, puc enviar aquest report a un mitjà per veure si els interessa? I sí, ens interessa molt aquest report, sí, ho volem publicar, però no a cost zero. I jo crec que des del dia 1 que ja formeu part d'aquesta facultat heu de tenir en compte que la vostra feina s'ha de valorar i s'ha de valorar des de diverses vessants, i una d'estes és l'econòmica, és a dir, no promoure aquest tipus de gratuïtat que després s'instal·len i és molt difícil canviar. Bé, jo estic molt d'acord amb el que deia la Ruta, sobretot ara al final, i penso que amb el tema de la precarietat el primer que hem de fer és ser-ne conscients i dir-ho. És a dir, no donar per fet que les coses són així, no donar per fet que hem de fer pràctiques gratis o col·laboracions gratis, perquè, com diu la Ruth, la vostra feina, la nostra feina té un valor econòmic i està molt bé fer pràctiques per aprendre, però no, com acaba passant a moltes empreses, que van substituint treballadors en plantilla per estudiants en pràctiques o col·laboradors no remunerats que acaben fent la mateixa feina o pràcticament la mateixa, se'ls exigeix el mateix amb una remuneració molt més baixa, perquè al final és un problema que ens acaba afectant a tots. També estic molt d'acord amb el que comentava en Pere sobre la necessitat de les lluites col·lectives, per suposat, no hi vull incidir més perquè crec que és de calaix, que només anant junts ens en sortirem. I llavors hi ha dos temes que van molt lligats i que són una mica el peix que es mossega la cua, perquè jo diria, home, si volem millorar les condicions laborals necessitem fer-nos imprescindibles, necessitem recuperar el prestigi social que ha perdut la professió, i aquest prestigi es recupera amb informacions de qualitat, fugint del clickbait, és a dir, si tu vols aconseguir tenir subscriptors digitals has d'oferir un contingut que valgui la pena, pel que valgui la pena pagar, que no sigui tal persona ha dit a Twitter tal cosa. Llavors, clar, per una banda necessites això, però per l'altra, i molt lligat, necessites una major educació mediàtica, perquè jo treballo al Diari de Girona, ens podem passar hores i dies fent un reportatge, però et mires els més llegits i l'aliment que has de prendre cada dia abans d'anar a dormir per perdre pes, per exemple. Llavors, clar, necessitem fer més qualitat periodística, però també necessitem una societat que sàpiga valorar-la i que sàpiga la importància que té una informació de qualitat per tenir una bona democràcia. Sí, jo diria, a títol individual, una mica el que dèieu, de fer-se valer, i sí que fa molta il·lusió en un moment donat dir estic a tercer o a quart i em volen publicar aquí, però és que és en plan pan para hoy, hambre para mañana, saps? O sigui que avui ho deixes molt, però realment no estan valorant la teva feina i ho fan perquè segurament els donaran clics i igual està superben feta, però és així al final, perquè els hi surt gratis i llavors no és just per a vosaltres. Vull dir que això fa il·lusió però que després no val tant la pena. I també com a periodistes ja no a la carrera o sent superjoves acabats de sortir, sinó anys més tard, també com a periodistes hem de donar arguments a la gent perquè creguin en el que fem, perquè moltes vegades tenim els mitjans també farcits de gent que no és periodista, i això es nota, no? Però a vegades tenim periodistes fent mal periodisme, i llavors crec que som els primers nosaltres que hem de donar arguments a la gent perquè cregui en el que fem, i tot això crec que és important. Després, des de la uni, també crec que cal ser realistes, no? A vegades se'ns donen missatges de superidealisme, de el periodisme, tal, reportero intrépido, tal, vas aquí, investigues, que és veritat, és una part que existeix, però no és l'únic que existeix, però també hi ha l'altra part d'estar molt xunga la cosa, penya, tal, no? I llavors trobar l'equilibri i ser realistes i en plan no només educar en com es fa aquesta professió, que és superdifícil perquè a més és superdiversa, sinó també en coses que poden ser útils per als estudiants pel futur, no? Quants diners ha de demanar per un report? No, perquè això no ens ho expliquen.
com de fer una factura per cobrar d'un report, tampoc ens ho expliquen. No? Són algunes coses, o com em puc fer d'uns sindicats, o quins sindicats existeixen, aquest tipus de coses que s'han comentat aquí, també des de la uni transmetre-les i explicar-les, no sé de quina manera, perquè no és la meva feina, però crec que fer-ho és important. I després també crec que, per acabar, crec que cal educar a la població general de per què és important el bon periodisme. La gent entra al primer mitjà que veu, li és igual qui és el propietari d'aquell mitjà, només vol saber què acaba de passar, va al tuit més recent o el que sigui. I crec que és important educar a la gent de per què és important subscriure't d'un mitjà independent, per què és important donar diners a la marea, no? El que comentàvem abans, o aquest tipus de coses, perquè la gent és que no és conscient. I també es feien als periodistes i de tothom en general explicar-ho. Jo insisteixo molt en que per mi el més prioritari és, amb tota la paciència del món, sapiguent que és tot molt complicat demà passat i avui és molt complicat perquè tots hem de menjar, però que hem de construir mitjans en què els treballadors, en què els periodistes ens impliquem no només a escriure, sinó a garantir, a blindar la propietat. No vol dir que haguem de ser els propietaris, necessàriament, però sí a participar de la propietat d'alguna manera o estar pendents per evitar, entre altres coses, que passin els disbarats que han passat, no? I que en part ens els hem guanyat i en aquí hem de fer autocrítica nosaltres. És a dir, aquí hi havia, en temps de la República, mitjans que els treballadors també participaven, després va venir el franquisme, naturalment, una catàstrofe, però després amb la transició, aquests editors que hi vam confiar i que van fer bons mitjans, doncs jo crec que hi vam confiar massa, com a treballadors, com a periodistes, no? I insisteixo que no és cap crítica a ningú. Jo també vaig formar part del país en una època en què ens refiàvem de l'editor. I d'alguna manera ens vam dedicar simplement a fer periodisme sense dedicar-nos a fiscalitzar o a implicar-nos en aquestes coses que són més pesades, però que són la base per després poder fer periodisme. I amb això estem, amb tota la humilitat, però amb llums llargues. De dir, aquí a mi m'agrada molt, perquè no se'n parla mai, però hi ha molts casos, poso només 2 casos internacionals, que van començar fa més de 100 anys i que nosaltres ens sentim d'alguna manera que comencem camins diferents i que nosaltres ja no els veurem, però amb l'esperança que d'aquí molts anys hi hagi aquests instruments en què els propis treballadors participen de la propietat i estan pendents de que la propietat es dediqui a fer la funció fonamental del periodisme, que és fer periodisme i no altres negocis, que són el Guardian o el Canard Enxaner. El Guardian és una gran marca global, tothom coneix aquest mitjà, però no s'explica massa que el Guardian no és una empresa capitalista convencional que vol fer negoci i vol repartir dividendos, sinó que és una fundació, que és el que estan intentant o que inspirava l'amic Josep Carles, una fundació que blinda un projecte periodístic amb l'objectiu de fer un mitjà independent i en què els periodistes participen d'això i són la garantia que serà així. Això ara han començat. El Guardian, quan van començar, és una fundació que van crear els sindicats dels tèxtil de Manchester, perquè naturalment volien mitjans que expliquessin la veritat i no els mitjans dels capitalistes en què els explicarien cuentos xinos. 250 anys després és un dels 5 o 6 grans diaris del món i continua sent un mitjà sense ànim de lucre, propietat d'una fundació, al servei, diguem, del periodisme, pagat per la suor dels obrers de Manchester de fa 250 anys. I el Canard Enxaner, que és un diari satíric, però que té molt d'informació, és un diari que té més de 100 anys, no ha publicat mai un sol anunci, és un diari de França, en què és el diari, considero, més influent de França, i amb els fons propis més importants de França. O sigui, té el triple de fons propis que Le Monde, que té un endeutament brutal, el Canard Enxaner té uns fons propis de més de 50 milions d'euros. Propietat 100% dels seus treballadors, dels seus periodistes. Són exemples que no se'ns expliquen, que les facultats, ojalà, els expliquin, perquè són il·luminadors de què es pot fer. Òbviament és molt fàcil de dir, jo mateix ja sé que és difícil, portem 10 anys fent alternatives i Mongolia, però aquestes coses no es fan d'un dia per l'altre. Però heu de saber que és molt difícil sortir de la facultat i entrar a treballar amb mitjans capitalistes normals i corrents, com érem abans que hi havia editors, i pensar que serà ben pagat i que serà fàcil fer bon periodisme. Jo crec que hem de canviar una mica el xip i començar a pensar que aquestes alternatives, que són reals i que les tenim i que les coneixem, perquè algunes tenen més de 200 anys, ens han d'il·luminar una mica cap on hem d'anar i que totes elles tenen els treballadors, els periodistes, com també no només fan informació, sinó que també es comprometen
amb la propietat. No vol dir que hagin de fer de gerents, hi ha bons gerents, però la propietat hi ha d'haver també els periodistes per garantir, per blindar que es farà periodisme. Moltes gràcies. Voldria traslladar la mateixa pregunta, és a dir, en aquesta cerca de solucions, a les persones que ens acompanyen a la fila 0, el Quico Ràfols, president del Sindicat de Periodistes, la Carme Verdó i de Media.cat, la Marc Alpena, de Comissions Obreres, i la Sònia Sabater, la responsable de premsa d'UGT. Si voleu en aquest mateix ordre d'intervencions, Quico, podries començar també. Vindrà el micròfon i ara te'l passarà. Merci. Hola, bona tarda. Gràcies per convidar-nos i per fer aquestes sessions que crec que són molt interessants. Què es pot fer? Jo crec que la cosa principal que es pot fer és organitzar-nos, ho han dit ja per aquí, organitzar-nos i per lluitar contra tot això. I no només organitzar-nos i formar part de les entitats que intenten millorar el periodisme que s'està fent aquí, d'intentar que les condicions en què treballem els i les periodistes siguin millors, sinó també implicar-nos en que aquestes organitzacions funcionin. Aquí s'han donat moltes dades i jo em portaré una més, una de molt fresca, de fa 3 dies, que els sindicats, tant Comissions Obreres com UGT, com nosaltres, l'hem denunciat, que aquests dies s'està negociant el conveni de premsa diària. Se sent? Sí, el conveni estatal de premsa diària, en el que les negociacions ara estan paralitzades, per no dir trencades, davant l'entossudiment, el ferrazón, que es diu en castellà, de les empreses que no volen, que tota la informació que està havent-hi darrerament, no volen passar d'un 1%. Estan oferint un augment que en el cas d'un redactor d'un diari suposaria un increment de sou de 11 euros al mes. Això és el que les empreses editores de diari estan oferint als seus treballadors, que a partir dels sous que s'han donat es pot veure cap on anem. I per tant, per intentar que tot això millori, la solució és organitzar-nos i lluitar plegats. I és cert que també aquí d'altra manera el col·lectiu més precari, ja ho ha dit la Laura, són els periodistes i les periodistes a la peça, els freelance, que a diferència de la majoria de països europeus estan deixats de la mà de Déu, no tenen cap tipus de cobertura social o del tipus de cobertura que hi ha a molts països europeus, i a través del Fòrum d'Organitzacions de Periodistes hi ha propostes, per fer vegades tenim propostes, perquè ja fa molts anys que denunciem la situació, fa molts anys que plorem i fa molts anys que a vegades hi ha moltes coses que ja les hem plorat diverses vegades. El que passa que com que no se solucionen, seguim plorant-hi, però hi ha solucions o propostes. Per exemple, ja ha elaborat un document o una proposta que té el suport del Sindicat de Periodistes, de la FESP, de Comissions Obreres, de UGT, del Col·legi de Periodistes, del Col·legi Gallec i d'altres entitats, que és una llei de drets laborals dels periodistes. Que això no s'ha aconseguit entrar mai, és una reforma de l'Estatut dels Treballadors, i això no s'ha pogut fer entrar mai, o si ha entrat alguna vegada no ha prosperat, perquè realment aconseguir que es faci aquesta reforma. I tot això només ho podem fer si realment anem junts. Altres països tenen altres fórmules d'organització, aquí està tot més atomitzat, hi ha més entitats, però si realment volem resoldre això, el conjunt dels i les periodistes ens hauríem d'organitzar, estar a les entitats, implicar-nos en la gestió d'aquestes entitats i fer que aquestes entitats treballin plegades per anar girant la truita. En tot cas, ho deixo aquí, no sé si més tard per no allargar-me més, però bueno. Moltes gràcies. Hem parlat, i efectivament, d'aquesta lluita col·lectiva, d'aquesta organització. Si voleu afegir alguna cosa més, sí?
Hola, jo sóc la Marc Alpena. Ara sóc cap de premsa a Comissions Obreres, però m'he tirat 12 anys d'autònoma involuntària i precària. Per tant, conec bé del que estem parlant avui perquè ho he patit en les meves pròpies carns. Jo us voldria dir diverses coses. En primer lloc, sí, és molt bonic tot això que estem dient dels editors amb el servei públic. Jo us diria que si un editor us diu que és de servei públic, ho contrasteu i que no us ho cregueu de bones a primeres, perquè hi ha molts llops en pell d'ovella. Després, que hem de dir que l'emperador Benú, hi ha seccions senceres als mitjans que es mantenen pel conflicte d'interessos. I estic pensant en totes les seccions d'estils de vida, estic pensant sovint en la cultura, estic pensant en els esports. Totes aquestes seccions no es podrien mantenir si no hi hagués una entrada de capital bestial cada vegada. És a dir, les seccions de viatges bàsicament estan finançades a través dels diners que posen les oficines de turisme. Les seccions de gastronomia moltes vegades impliquen que els restaurants són els qui paguen el compte final del crític que hi va. Mentre el crític aquest potser cobra per la seva crítica, i ho sé perquè jo ho he fet, 50 euros. Com deia la vella dita del periodisme gastronòmic, s'han de menjar molt de caviar per portar les llenties a casa, i això passa en tots els àmbits. Per tant, us diria que feu vostre tot això que s'ha dit, que us afilieu, encara que sigueu periodistes a la peça i esteu sols i no tingueu amb qui parlar, afilieu-vos a un sindicat, jo preferiria que fos el meu, però ja m'està bé qualsevol dels altres, perquè, per exemple, nosaltres hem aconseguit laboralitzar la gent de Globo, els autònoms de plataforma. És a dir, si això es pot fer, també ho podem fer els periodistes i ens hi hem de posar, i és un repte i és un desafiament de cara al futur. I per últim, dir-vos també que sigueu molt transparents amb els vostres companys, que digueu el que cobreu, que no tingueu por, perquè sí, és cert, les empreses juguen amb la nostra por a perdre la reputació, però Huertas Clavería, que va fer periodisme en un moment polític molt més complicat que nosaltres, va encunyar una frase que hem de fer nostra, que és que cada taula ha de ser un Vietnam. Treballis a casa o treballis dins d'una redacció, hem de ser tan crítics amb la gent per qui treballem com ho som amb el conjunt de la societat, i hem de conèixer els nostres drets, perquè si no, no farem un periodisme veritablement democràtic per molt que ens omplim la boca d'ell. Bé, jo poca cosa a afegir, perquè realment amb el que han comentat els meus companys ja s'ha dit tot. El que sí que volia comentar és que m'ha semblat interessant que a nivell educatiu o formatiu, com ha comentat la Ruth, és important que es promogui la necessitat de posar en valor la professió i de conèixer també, jo crec, els drets que tenen. Perquè em sembla que ho ha comentat la Clàudia, potser fa falta que s'informi més d'aquelles entitats que poden ajudar els treballadors, en aquest cas els periodistes, per regular una mica les seves condicions laborals. Els sindicats, tant la Mar com el company i la UGT, portem molts anys denunciant moltes situacions com és la no oficialitat de contractes de treballadors o els falsos autònoms, que molts ens hem vist amb la necessitat d'haver-ho de fer perquè era un tema de subsistència, i seguirem regulant-ho en la mesura del possible. Sí que, igual que ha fet la Mar, convidar tothom a organitzar-se, a compartir opinions amb companys, sempre contrastar i fer pinya, que al final és el que tots necessitem. Hola, bona tarda. Des de Mediacat, que és l'Observatori Crític dels Mitjans, impulsat pel grup de periodistes Ramon Bernils, subscrivim també bona part de les qüestions que ha comentat des de la taula, com aquí també les companyes, i sobretot aquestes tres qüestions, identificar, ser conscients d'aquesta realitat, que és el que s'ha estat fent també avui. També, justament en aquest sentit, nosaltres tenim aquesta eina que és el mapa de la censura, on identifiquem diferents casos que tenen a veure amb restriccions de la llibertat d'expressió i, per exemple, en qüestions vinculades també amb temes d'acomiadaments i precarietat, sobretot el 2020, arran del tema de la pandèmia. Evidentment, hi va haver casos, una despuntada important, però també hi ha moltes més coses, el que heu comentat, el tema dels periodistes en la peça, el periodisme freelance, les retallades concretes per tots aquests pressupostos de col·laboració. Bé, en tot cas, tenir aquesta idea
poder fer aquest mapa, identificar-ho, després anar a les raons de fons de les causes, tot el que té a veure també amb les particularitats del nostre sistema mediàtic, aquesta concentració de pocs grups, la majoria de mitjans concentrats en aquests pocs grups, que tot això, evidentment, té les seves conseqüències directes. I després també la importància d'enfortir la professió. També és difícil tenint en compte el panorama, perquè és un peix que es mossega la cua, si tenim poc temps, després aquest poc temps poder-lo dedicar a aquesta lluita col·lectiva sembla que sigui difícil de trobar, però justament és una mica, o permet ser una de les maneres d'intentar trobar aquestes solucions. I lligar-te amb una cosa que heu comentat també que té a veure amb tot aquest tema perquè si no al final qui pugui dedicar-se a exercir el periodisme acabarà sent qui s'ho pugui permetre, qui no tingui unes càrregues concretes o qui no tingui o qui pugui pagar-s'ho perquè té uns diners a nivell familiar i per tant això és molt perillós perquè el que farà serà que condicionarà totalment la manera en com s'explica el món, en com s'expliquen les coses des dels mitjans, que ja està condicionada i que ja està esbiaixada, però aquest biaix de classe cada cop anirà sent més gran si no es canvia això. Per tant, aquestes diferents qüestions crec que poden intentar servir per millorar una mica el panorama. Última intervenció, sí. Perdoneu, era per tocar només un tema que no s'ha tocat gaire, és un tema de memòria històrica. Jo soc del Sindicat de Periodistes, però era per explicar, està molt bé lligar efectivament els dos eixos principals que afecten a la professió, la falta d'independència, els condicionaments polítics i econòmics i el tema de la precarietat, però voldria insistir clar amb el tema de quina és l'eina per lluitar contra la precarietat. A molts països es parteix de legislacions específiques del ram del periodisme que ja donen uns mínims d'estabilitat que són desconeguts a Espanya. A França n'hi ha el tema dels col·laboradors, el que es diu pigistes, etc. I l'altra qüestió, jo vull posar èmfasi perquè s'hi posa poc, amb el tema de la falta unitat organitzativa i unitària de la professió periodística. Això no es dona a altres països. En altres països hi ha forts sindicats de periodistes que toquen els temes laborals i professionals. Vull recordar, només per recordar, que des de fa 30 anys, tots els congressos, convencions de periodistes, sempre diem el problema és la falta d'independència i el problema és la precarietat. Però no es posava a l'esforç. L'any 92, un congrés de periodistes organitzat pel col·legi va fer dues coses fonamentals: aprovar el codi deontològic i impulsar un sindicat de periodistes. Per què es va dir impulsem un sindicat de periodistes? Perquè eren poquíssims els periodistes que estaven afiliats als sindicats generals. I en aquella època, ho dic com a memòria històrica, es deia que el sindicat de periodistes tenia un pare, que era el Col·legi de Periodistes, i una mare, que era Comissions Obreres, perquè en aquell moment el secretari general, José Luis López Bulla, va optar perquè la gent de comissions s'apuntés. I comissions va fer que la gent entrés en el sindicat de periodistes com jo mateix. I el Col·legi de Periodistes ha tingut 4 exdegans i exdeganes que han estat, perquè alguns malauradament han mort, i altres són encara afiliats al sindicat de periodistes. Això no ho dic per fer patriotisme de la meva organització, sinó ho dic perquè aquesta professió ja fa molts anys, l'any 92, va dir hem de fer una organització unitària, perquè el sector és tan petit, és tan dèbil, que no es pot permetre la divisió i per tant és important posar-se d'acord i aquesta debilitat organitzativa, que hi ha molts bons intents de col·laboració, però tenim gent apuntada al col·legi, gent apuntada al sindicat o als dos llocs, gent apuntada al grup Bernils o a organitzacions temàtiques o a dones periodistes o als dos llocs. Òbviament no es tracta de tocar cap pito, però ens hem de plantejar seriosament una organització per poder actuar no només a les empreses, des de comitès d'empresa com a sindicats tradicionals, sinó poder actuar d'ofici en tots aquests temes com els freelance, els col·laboradors mal pagats, etc., que són gent sense plantilla, sense empresa, sense comitè d'empresa, però que amb sindicats unitaris de professionals de la informació forts podrien fer molt més del que s'està fent. I això és una feina específica. Ho dic perquè si no seguirem lamentant-nos amb altres convencions sense donar sortides organitzatives, que és el que jo crec que es tracta. Moltes gràcies per les vostres intervencions. Resumint d'una manera clara totes les aportacions que s'han generat, després d'haver fet el diagnòstic arribem a les solucions, per resumir de manera clara, identifiquem 5 línies d'actuació. Jo crec que ens tenim que quedar aquestes 5 línies d'actuació, tots i cadascun de nosaltres, perquè
tots tenim la nostra part de responsabilitat per tal d'atacar aquesta precarietat i les seves conseqüències. En primer lloc, com s'ha comentat, per part de diversos actors, identificar, ser conscients i visibilitzar les múltiples cares de la precarietat i sobretot aquesta idea de transparència. Ser transparents, veure què està passant al company, a la companya, i no fem d'això un tabú, fem d'això una lluita col·lectiva. I aquest és el segon element, aquesta idea d'organització que ve acompanyat i pot anar acompanyada d'aquesta voluntat d'unitat, i no només des de l'àmbit sindical, sinó també des de l'àmbit de l'autoregulació. Una aposta decidida per el retiment de comptes, per l'autoregulació, per una defensa del codi deontològic, pot ser una bona manera d'intentar lluitar contra aquesta precarietat. Tercer element, s'ha comentat, educació mediàtica en el sentit més ampli possible, envers la ciutadania, a les facultats, amb els futurs periodistes i fins i tot davant dels editors i davant dels propis periodistes. Hem d'ensenyar què és la precarietat, quines conseqüències té i com fer un millor periodisme. Quart element, cercar models alternatius o altres vies o imaginar altres possibilitats, no només de models de negoci alternatius o de propietat alternativa, sinó també d'experiències en altres països que ens ensenyin que un altre tipus d'organització col·lectiva és possible. I en cinquena instància, i s'ha comentat en l'última intervenció, plantejar la necessitat de més suport institucional i legislatiu per protegir els i les periodistes davant la precarietat i les seves conseqüències. A banda d'això, hi tindríem que sumar altres aspectes que són transversals amb aquest diagnòstic i amb aquestes futures solucions, que és implicar tots i cadascun dels agents. No és una qüestió que no només podem solucionar des de la universitat, sinó que l'audiència hi té molt a dir, vosaltres com a futurs periodistes hi teniu molt a dir, els editors hi tenen molt a dir, i vosaltres també com a futurs ideòlegs o futurs periodistes que podeu també ajudar a reimaginar altres tipus de models de fer, altres tipus de models de negoci, altres tipus de models de fer periodisme que no estiguin sotmesos a aquests condicionants o a aquests elements que hem comentat avui aquesta tarda. Per tant, moltes gràcies a tots i cadascú de vosaltres per la vostra participació, per fer aquesta radiografia, aquest diagnòstic i també per aquesta cerca de solucions que ens permet iniciar un camí per seguir reflexionant i debatent sobre la precarietat. Moltes gràcies.